caminar a tots els carrers de Tarragona, tots els carrers, xerrant amb tothom que ens anem creuant. Amb la gent i preguntar-li què li fa falta arreglar, ja està tot perfecte. I els van fer fora quan governàvem nosaltres el 19-23, juntament amb l'associació de veïns d'aquí. Soc el Xavi Puig, que et presento per alcalde, que has de parlar amb gent de tota Tarragona. Si els veïns han d'entrar per alguna cosa entrin, però que no entri tothom. Adéu.